Vicent Domingo va néixer en Aielo de Malferit, però el seu cor es troba més a prop d'Àfrica, on des de l'any passat treballa viatjant pels països de la costa oest per tal de denunciar l'explotació a la que estan sotmesos per part d'Occident. A través de la seva web i les xarxes socials, este jove professor desenvolupa el projecte Africa Hacks. Per a ell, Àfrica és el continent del món més ric en molts aspectes, però des d'Occident no apreciem més que l'oportunitat d'extraure benefici d'ells. Per aquesta raó, el jove aieloner està viatjant arreu del territori africà, des de Gàmbia per arribar on es troba en aquests moments, Angola. El viatge no acaba així. Este professor d'educació primària continuarà el trajecte fins a Sud-àfrica, per a finalment acabar a Sudan. Africa Hacks respon a 4 objectius fonamentals. Respecte per Àfrica. Els africans no poden competir amb subsidis tan grans d'altres països i amb relacions comercials molt desiguals. Imatge positiva d'Àfrica. Qui et conta que Àfrica és terra perillosa, insegura, inestable, falta la veritat. Els països més rics d'Àfrica han estat desestabilitzats per les grans potències, amb l'única prioritat de treure profit econòmic, oblidant els seus ciutadans i malbaratant el seu futur. Contràriament, Àfrica és una terra d'acollida, de pau, de solidaritat, de benvinguda. El que Vicent Domingo vol demostrar amb aquest projecte és la riquesa que té Àfrica, unes fonts naturals de les que gran part del món se n'aprofita per a extraure tot tipus de materials i de les que els propis africans i africanes no poden gaudir. Pel contrari, el que fan és explotar al màxim aquests recursos i a les persones que viuen allí per a extraure el que cada gran empresa necessita. El que vol el jove aieloner és mostrar la imatge d'uns africans i africanes que no necessiten la nostra caritat ni la nostra llàstima, sinó que deixem d'aprofitar-nos de tot allò que tenen. Perquè els recursos naturals africans ixen en una facilitat mai vista, direcció Occident, mentre que per als africans viatjar o anar a Occident es pot convertir en tot un calvari? A les nostres escoles i a les de tot arreu hauríem d'anar més enllà de nacionalismes, perquè el futur pròxim ens afecta a totes, a tota la humanitat. Portem ja 15 països visitats. Anem a les escoles públiques, on fem activitats de sensibilització, d'empoderament, a partir d'escriptors, cantants, poetes africans i africanes, amb sentit panafricanista. Perquè són sols els africans i les africanes els protagonistes del seu desenvolupament real, perquè sols l'educació crítica serà motor de canvi estructural a l'Àfrica. El meu nom és Vicent Domingo, soc veí del poble d'Aielo de Malferit i he treballat més de 13 anys a l'escola pública, 5 d'aquests com a director. Si vols col·laborar, difondre o aportar les teves idees, visita la web africahacks.com. També tenim el canal YouTube, Instagram i Twitter amb el mateix nom, Africa Hacks. El professor mostra als seus vídeos i entrevistes com són els africans de cada país, les idees que tenen per avançar o construir nous projectes de vida. Aprèn d'escriptors, músics i professors que li mostren com és realment Àfrica, els seus costums, les seues formes de treballar i, sobretot, li ensenyen el seu encoratjament per les injustícies que segueixen ocorrent a tots els països de l'Àfrica subsahariana.